Doncs anem a aquesta primera divisió i en aquest cas avui invertim els papers, Invertim els papers perquè d'aquí pocs instants esperem tenir protagonista destacat aquí al programa de l'últim maig. Ja us hem dit que, ja us he avançat que és una jugadora de l'Espanyol femení, ja podeu fer les vostres porres, travesses, el que vulgueu. I Quins comentar que nervis, Jo estic nerviós, bueno, que aquesta setmana tampoc ha sigut la bona per l'Espanyol femení, que bueno, ha perdut 2-1 contra el València. Precisament, mira, ara sí que puc enllaçar-ho. Tenim a la Paola Soldevila. Bona tarda, Paola, i primer de tot, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres al programa. Hola, bona tarda, un plaer. Paola, primer de tot, no ha pogut ser aquesta jornada, enllaceu 5 jornades, si no recordo malament, sense guanyar. Què li està passant a l'equip? Perquè realment vau començar bé la temporada mostrant-vos molt sòlides en defensa, però en aquestes últimes jornades heu encaixat i no sé si s'ha desajustat una miqueta tot el plantejament que teníeu inicial. Sí, jo crec que el principal problema que hem tingut en aquestes últimes jornades ha sigut el tema defensiu, que hem comès bastants errors que en un principi no estàvem fent, però bé, tampoc és l'única, no? L'única raó per la que estem perdent els partits. No, amb aquest tema no hem estat sòlides en defensa, però tampoc hem generat tantes ocasions en atac com per poder remuntar els partits. Però bé, hem de seguir treballant com estan fent. Al final són errors que podem evitar. Nosaltres hem de ser conscients d'aquesta responsabilitat i res, a seguir, que queden bastantes jornades per donar-li la volta. Un calendari que l'hem estat mirant és complicat, per tots és complicat, és una lluita aferrissada en aquesta part baixa de la classificació, que malauradament aquesta jornada us he posat en descens amb la victòria del Betis davant del Logroño. Com ho veus? Perquè clar, és que estem parlant de que en aquestes darreres 6 jornades heu de jugar contra l'Atlètic de Madrid, contra Depor, que està a zona baixa, contra el Barça, contra el Llevant sense anar més lluny la propera jornada. Sí, queden molts punts en joc. És veritat que tenim un calendari bastant difícil, hem de ser conscients on estem. És la primera jornada també en tota la Lliga que estem en descens, llavors bé, tampoc ens hem d'alarmar. Queden poques jornades, però crec que li tenim respecte a tots els equips, però sabem que podem competir contra tots ells. Llavors, bueno, hi ha un d'aquests, no?, que és el Barça, com que igual és el que més s'ha desmarcat i, bueno, els demés jo crec que podem competir i fer-li front i per què no treure els punts, no? Està molt competida la part de baix aquesta temporada. De fet, hi ha un gran gruix d'equips i sense anar més lluny, jo diria no només la zona baixa, sinó la part mitja-baixa, perquè inclús Rayo, Eibar, aquests equips encara es podien col·locar en zona de descens. Està maca la lluita, no?, per la permanència. Sí, jo crec que és la lliga que més igualat està, no?, que fins a les últimes jornades jo crec que no es decidirà res i, com tu dius, no és que estiguem només les de baix, sinó que queden pocs punts també si guanyem per escalar posicions, no?, cap a dalt. Però bé, hem de ser realistes, aquesta jornada que tenim contra el Llevant hem de treure punts, com sigui, un punt o la victòria i hem d'anar per això, no?, a guanyar, que ja t'he dit, les respetem, però bueno, que estiguin en segona posició tampoc les fa com insuperables, no? Vas arribar el 2019 a l'Espanyol, has passat per 3 entrenadors diferents, corregeix-me si no és veritat, amb el Salvador Jaspe, el Jordi Ferrón i ara el Rubén Casado. Amb què et quedes de cadascun d'ells? Són molt diferents, molt, molt, molt diferents, però tots ells, bueno, ens aportaven coses diferents a l'equip i sobretot doncs, em quedo amb la confiança que ells m'han demostrat a mi, no?, cap a mi, sobretot perquè he tingut la sort de que amb ells he gaudit de minuts i bueno, amb l'aprenentatge que tots m'han donat. Jo crec que de tots els entrenadors hem de treure coses positives. Jo crec que ells volen el millor per l'equip i sobretot també la millora individual i de tots ells em quedo coses bones. També ha sigut una temporada que gràcies a que el femení, bueno, el femení no, em refereixo al B, al filial, va pujar a Reto Iberdrola, us heu nodrit molt aquesta primera plantilla, que han debutat fins a 7 jugadores aquesta temporada, i això és molt bona notícia perquè està donant molt bon rendiment. Sense anar més lluny, doncs aquesta jornada Nora ha debutat com a titular davant del València, però així fins a jugadores que s'han consolidat fins i tot amb l'11. Com s'estan adaptant les jugadores de la cantera i sobretot amb aquest repte que també tenen a la Reto Iberdrola de mantenir-se? Sí, jo crec que és molt important tindre una cantera bastant sòlida i que si en algun moment puntual de la temporada
has de tirar d'ella, doncs que et responguin. Jo crec que és el que ha passat aquest any, que totes han demostrat, les que han pujat, que estan capacitades per jugar a primera divisió. I és molt important, no?, el treball que ha fet el club en aquest sentit, no només amb el primer equip, sinó amb el reste, no?, juvenil, perquè estem parlant de que han debutat juvenils aquest any. Llavors jo crec que és molt important que puguis confiar en aquesta cantera i que et respongui. I bé, l'adaptació molt bé, perquè ja et dic, jo crec que al treballar, no, amb un model de club des de ben petites ja l'aprenentatge doncs, és més ràpid, no?, i més fàcil. I bé, amb molta predisposició, moltes ganes de sumar i nosaltres doncs, benvingudes som, no? Esteu tenint una mica de mala sort amb la parcel·la ofensiva en quant a la faceta anotadora, perquè esteu tenint, bueno, tingut lesions que han marcat, com per exemple la Karpova a les poques jornades. Llavors sí que és veritat que bueno, va fitxar l'Espanyol a Nicole Oldeberg, no?, per suplir aquesta carència, però no s'acaba encara de demostrar en quant a nivell golejador bueno, les virtuts que té l'equip, no? No sé què creus que és el que està passant probablement en l'aspecte ofensiu. Jo crec que, com tu dius, ens ha penalitzat des de la segona jornada que va ser la lesió que vam tindre de Nàdia, que no és excusa per justificar, no, aquest dèficit que hem tingut ofensiu, però és veritat que han hagut moltes lesions consecutives, sobretot a dalt. Laura Fernández també va estar lesionada, Mariana està lesionada. Vull dir que no hem tingut jugadores potencialment ofensives, o sigui, més que res hem tingut que anar recol·locant peces. Però bé, jo crec que ho hem tret endavant, o sigui, sense excuses, i la gent que està doncs, intenta sumar. Que marquem després els gols o no, jo crec que a part també entra una mica doncs, la fortuna o la sort que tinguem, com tenen els rivals amb nosaltres, que al final ens encaixem gol també per fortuna que tenen ells en errors nostres. Jo crec que ens falta una mica de sort en això i seguir insistint, perquè això és un treball d'entrenament, d'insistir, de repetir, i que al final entraran, i si pot ser aquesta setmana ja, molt millor. Et veiem últimament en les darreres jornades jugant de pivot defensiu, més aviat que de central. En quina posició et sents més còmode de les dues? Bueno, jo vaig acabar la temporada passada ja jugant de pivot, em va posar el Jordi les últimes jornades de la temporada passada, i aquesta ja crec que no he tocat, excepte partits de pretemporada, la posició de central. I bé, jo ara em sento còmoda, però és veritat que era una posició que jo mai havia jugat, sí que tenia alguns conceptes i tal, però bé, amb l'ajuda de les companyes i tal, m'estic sentint molt còmoda, i pues ara no sé, no et sabria dir, ara mateix igual de mig i tot, et diria, ja no ho sé. No tens la responsabilitat defensiva i la pressió de que no pots fallar. Saps que darrere tens una defensa i bueno, igual t'alliberes una mica més. Tens més responsabilitat ofensiva i defensiva, però t'alliberes més de la defensiva, no? A més, bueno, la parcel·la ofensiva, sobretot les jugades d'estratègia, les assageu força. De fet, si no recordo malament, has marcat un gol ja en aquesta temporada. M'imagino que amb el repte de marcar-ne alguns més, no?, d'aquí a final de temporada. He marcat un gol perquè he fallat molts més. De fet, contra el València vaig tindre la clara de l'1-1, vaig fallar contra l'Huelva també una altra clara, després amb un rebot d'un córner. I és el que et dic, no?, que jo també he d'assumir doncs, aquesta responsabilitat al ocupar aquestes posicions doncs, de marcar gols si és el cas. Llavors bé, a veure si sumem algun més i si no, doncs, si el sumen les altres de l'equip, per mi perfecte. Mentre sumem punts. Què és el que et va cridar l'atenció de fer el canvi de la Reial Societat, un equip amb el que havies guanyat la Copa de la Reina, a venir a l'Espanyol? Bé, jo portava 4 anys allí i ja et dic, la Copa de la Reina, independentment de guanyar-la o no, jo anava a sortir del club ja per mutu acord, i venir a l'Espanyol, doncs venia a casa, tenia molt bones referències de l'Espanyol com a club, a mi és un club històric i jo crec que qualsevol jugadora, tot i la situació en la que ha estat els últims anys, voldria estar aquí a Barcelona, a l'Espanyol, i l'Espanyol és un club que aposta molt bé pel futbol femení i les condicions que tenim aquí doncs, són difícils d'igualar-la amb un altre club, llavors jo crec que més que res això. Sí, digues, Joan, perdona, que volies... No, és un plaer tenir a la Paula aquí, vull dir, gràcies en primer lloc, i després et volia preguntar com veus que sempre s'està dient ara aquest any professionalitzarem la Lliga Iberdrola. Creus que en el moment que diuen que serà la que ve, que ja es professionalitzarà, hi haurà canvis? No sé si ha sonat veus d'alguna cosa, amb tot el que comporta, no només a nivell de l'estructura, sinó també a nivell salarial.
si has sentit alguna cosa. Sí, és molt bona aquesta pregunta perquè sempre diem, no, a nivell de normativa o de llei o com, molt bé, és lliga professional, no, però s'ha de veure reflectit en alguns conceptes, no, del joc o de condicions nostres o dels nostres tècnics, no, perquè hi ha gent o hi ha clubs que no tenen un mínim i igual doncs, hi ha treballs com a voluntaris, no, d'aquells equips. Llavors jo espero que la professionalitat també es vegi reflectida en aquest àmbit, no? En l'àmbit de salaris, no només de les jugadores, que crec que hi ha d'haver una millora també, sinó en condicions de treball dels que estan al nostre costat, dels que ens ajuden, condicions de terreny de joc. Crec que hem de donar un passet aquí endavant en el tema d'estadis, de gespa, una mica tot, no? L'estructura que envolta el futbol femení i sobretot la primera divisió. I per altre tema, estem tardant una mica, no?, en que es faci efectiu la professionalitat, no? O sigui, va sortir la notícia de que seria així, però encara no ha sortit, no, dictada. Llavors, bé, estem una mica a l'espera i amb ganes de que es faci realitat. Bueno, una professionalització que ve lligada a unes millores del conveni col·lectiu que ja es va fer l'acord la passada temporada, però que inclou unes millores entre les quals la professionalització està dins d'aquestes. Sí, totalment. El conveni col·lectiu va ser un pas bastant gran en el futbol femení, no? Perquè hi havia gent doncs, que havia treballat molt i que ara doncs, no ha pogut gaudir, han fet el treball, com diríem, brut, i doncs, a donar aquest pas doncs, ens assegurava unes condicions mínimes a totes les jugadores. Dic mínimes perquè és així, o sigui, ara mateix podem viure, no?, mantindre's una mica únicament amb aquest tema, amb el salari que estem cobrant, però a la llarga no ens assegura res. Llavors, hem d'intentar doncs, donar un passet més en aquest aspecte. Dues preguntes dins de la mateixa. Creus que l'eclosió del Mundial femení ha donat un boom al futbol femení en general? I l'altra, creus que algun dia podrem equiparar-nos en condicions a països nòrdics o a la lliga anglesa o francesa, que estan apostant molt pels equips femenins aquí a la lliga espanyola? Sí, és veritat, estan apostant molt i jo crec que ens han de servir d'exemple una mica, no? Jo crec que hem de ser amb això, doncs, hem d'intentar mirar els models ara mateix que tenen aquests països i sí, crec que el Mundial va fer, no?, una mica doncs, que tingués més repercussió el futbol femení, que fos més vistós gràcies a l'aposta dels mitjans de comunicació. Crec que la gent es va poder aproximar una mica més si no el coneixia o enganxar-se. I jo sempre dic que jo, si fos espectadora, que no jugués, veuria futbol femení, però no perquè m'agrada, o sigui, veure qualsevol partit. Jo crec que és atractiu. L'únic que ha de fer la gent és com donar una mica, obrir una mica els ulls més enllà del masculí i mirar el femení. No comparar-los entre ells, perquè sabem molt les diferències que hi ha, però mirar-lo com si fos, no, un altre tipus de futbol, que no passa res i, joder, no sé si vau veure, jo no vaig poder, però vaig veure repetir la semifinal de Champions del PSG o Barça i és futbol pur, o sigui, és espectacular. Llavors jo crec que hem de fer una mica, no, això, un pensament una mica de societat, d'obrir cultura, no només amb el futbol femení, jo crec que amb qualsevol esport femení crec que hi ha més cultura. Sí, estem completament d'acord i això també passa pels mitjans de comunicació de donar-li més veu. Quan hi ha donat més veu és quan la gent ha començat també a veure-hi més. I de donar-li veu i veure més, no sé si, Paula, et veus com a entrenadora, perquè veiem molts entrenadors, vull dir, al futbol femení, però no veiem gaires entrenadores. Tu com et veuries en un futur? D'entrenadora, no sé si em veuria... M'agrada molt, però és veritat que em poso la pell, per exemple, el nostre entrenador i quina paciència ha de tindre. O sigui, crec que allí ja no sé si entraria. Però és veritat que cada cop crec que hi ha més entrenadores que estan en primer nivell, no? Aquest any no sé si hi ha 3 o 4 a la nostra lliga. Jo estic una mica estudiant pel tema de la direcció esportiva perquè sí que m'agradaria fer créixer des de la posició en què estigui el futbol femení quan jo doncs, ja no jugui, no? I hi ha una última pregunta ràpida abans de fer una secció una miqueta més divertida, no tant parlant d'aspectes més estrictament de futbol. Parlarem del 50 aniversari de l'Espanyol, del futbol femení, i del 120è aniversari del club, el 21 de març. Com ho esteu vivint des de dins? Perquè va ser una jornada que no va acabar molt bé. Em sembla que vau perdre contra el vostre exequip, contra el teu exequip, contra la Real, però... 0-4, sí. 0-4, però en general van ser actes molt emotius i que dona la importància de que l'Espanyol és referència en futbol femení. Clar, és el que et deia, és un club històric en aquest sentit, no? És un club que aposta des del primer moment pel futbol femení i s'ha vist, no?, amb aquests 50 anys, i va ser, doncs, malauradament no vam poder donar-li el regal que es mereixia per mi el club i els aficionats, no?, la entitat,
I bé, el que intentarem aquí al final és treballar perquè aquesta temporada, que és el 50è aniversari, que puguem mantenir la categoria, que jo crec que seria el millor regal i per el millor orgull també, no? Perquè crec que han apostat des d'un